Quin despropòsit! Un programa presentat per la Mar Vilamajor i en Guillem Gea. Hola i benvinguts un dia més a Quin despropòsit. Que no és un dia qualsevol, Mar. Per què? Per què? Doncs perquè fem un any d'episodis, hem fet moltíssims capítols amb moltíssims convidats. Correcte. I avui ho celebrarem amb tots vosaltres i recordarem tots els moments. Bueno, com sempre, recordar que ens poden seguir a totes les nostres xarxes socials, Instagram, TikTok, YouTube, que cada dia pengem a les 8, i a Ràdio Mar, a veure, avui acertes? A les 9. Dimecres a les 9. Ah, correcte. Llavors, Mar, què tal el cap de setmana? Ja, aquest cap de setmana prou bé. O sigui, jo només he tingut un dia de cap de setmana perquè diumenge vam treballar, a més vaig treballar fins a les 11 de la nit. Correcte. O sigui que va ser una mica durillo. Però el dissabte molt bé. Vaig passar el dia a Barcelona, vaig veure amics de la universitat, que sempre està maco, no?, això de retrobar-te amb els de la uni. Sí, sí. I molt bé. Tu què tal? Doncs vaig sortir de festa el dissabte i la veritat que... Molt bé, m'ho vaig passar molt bé. Vaig anar a Clàssic, crec que vaig tornar sobre les 6:15, 6:30. Com t'agrada? Clar, alguns s'aixequen i altres se'n van a dormir. És que ets un partí animal. No Llavors, ho pots evitar. Sí. Saps que cada cop em dóna més por sortir de festa? Et fa més por, sí? O sigui, no, que algú em vegi, saps? Com pengem algun vídeo i coses d'aquestes. No, jo crec que la gent de nit no té consciència ninguna. Com lo de Lola no Lolita. No deuen dir, mira els del podcast. Pillen a Lola Lolita fumant en un bar, doncs jo igual, però barrejant el terra, coses d'aquestes. Però tu fas aquestes coses? Sí? No, ja no, perquè tinc compte, ja no. I abans tampoc. Mama, t'ho juro que no. Però, bueno, ja us m'ho vaig passar molt bé el cap de setmana. I avui, després ja parlarem, però avui jugo al Barça, que sempre que... Estic supernerviosa. És que, de veritat, si veieu que no penso amb lògica avui, és per això, d'acord? Perquè jo pateixo molt, perquè no remuntarem, ja us ho dic. Llavors, bueno, una coseta especial és que, Mar, saps què? Què? Ara farem la porra i tot, que, bueno, Jaume, què ens dius? Quan quedarà? 6-1. 6-1. Uf, apurada, eh? Jo és que no ens marquin ni un gol, no. No, jo crec que serà un partit de 5-0, tal qual. Rodó. En sèrio? Sí, anar al llit i demà treballar i content. Que optimistes, m'encanta. Jo hauria de ser més, també. Llavors, bueno, Marc, què et sembla si donem una volta? No, i tu, i què? Ah, tu què? Jo 5-0. Què has dit? Jo 5-0. Tu 5-0. Ah, jo. Som boníssims, Marc, som boníssims. Vinga, va, a veure. Jo crec que quedarem 3-1 o alguna cosa així. Sí. Ala, però vés-te'n d'aquí. Mira, Marc, saps què? M'aixeco i me'n vaig. M'aixeco i me'n vaig. Saps per què? Perquè això és inadmissible. Com que 3-1? Verge Santa, quin patí. M'estàs sent patí. No, home, no. Mireu, el Guillem, vale, que és una persona que li agrada molt innovar. Correcte. Li agrada fer molt aquestes coses, vale? Mira, jo ara aquí, tothom veient com em poso l'abric, tucutó. Tot molt normal. I la gent s'estarà preguntant, què estan fent aquests dos? Doncs no ho sabem ni nosaltres, sincerament. No estem plegant, eh? Esperem que en aquest episodi la càmera no es mogui. Agafa'm les ulleres. A veure, sí, jo les agafo. A part és que t'ho he dit, que no ens podrem separar. Haurem d'anar així. Tucutó. Així, llavors. Juntets, de la mà. Veuran una mica com és la ràdio. Espera, que el càmera se'ns mata. Llavors, espera, anem aquí? A veure. Anem. No t'ho hem dit? No. Com que no? On aneu? Si sou el millor que ens passa la setmana en aquesta casa. Oh, no marxeu, sisplau, sou molt bons. Això és el guió que m'heu escrit? No teníeu res millor per escriure? Culpa de la Mar. És el millor. Culpa de la Mar. Atenció, eh? Oh, sisplau, no marxeu, som el millor que ens passa a la ràdio a la setmana. Sou els millors, no marxeu, ens quedarem buits. Vinga, arbre, què és això, aquest guió? On aneu ara? A Cabrera. No. Ens estimen molt en aquest poble, ara. A veure, ara amb carinyo us ho dic, eh? Estigueu un parell de setmanes sense anar a Cabrera. Jo també ho penso. A les festes ho patarem. Bueno, l'agost, és l'agost, ja. Sí, per això ja temps. temps. Gent s'haurà oblidat i van borratxos. Bueno, Queda tirada. Bueno, no sé, no enteneu. A voltar. Anem a fer un tom. Però jo no vinc, eh? No, Jo vaig a venir? ens abandones. No, m'abandoneu vosaltres, jo estava en el meu lloc. També és veritat. Sí, l'abandonem nosaltres. Val, molt bé. I a més, com sempre, t'avisem amb molt poc temps, com pots veure. Sí, amb res. Avui m'heu avisat amb res de temps. Molt bé. Bueno, Vinga, que vagi bé, ens visca veiem el la Barça. setmana vinent. Visca el Barça! vinga. Aviam si remuntem, no ho sé, jo no les tinc Escolta, i totes. correus una mica més al guió, que això... Això sempre. Llavors, bueno, Marc, anem sortint. Et deixo el meu micròfon, jo vaig a per les meves coses, també, perquè, clar... No, clar, és que a sobre mira el que em fa. Em deixa aquí a mi, que és una malíssima idea deixar-me a mi sola amb les rendes del programa, que em coneix ja ho sap, jo ara mateix la podria liar moltíssim. No ho faré perquè no, però podria fer-ho. Llavors, al Guillem què li passa? Que volia deixar la motxilla aquí. I jo li he dit, no deixis la motxilla aquí, emporta-te-la, i ell no se la volia emportar perquè per estètica no volia portar la motxilla. Que ja em diràs tu, no sé què passa, em portar una motxilla, Guillem? Estic explicant lo de la motxilla. Sí. Però bueno, en tot cas, ja té la motxilla perquè m'ha fet cas al final i li he dit, quan tornis, ha plogut.
Ha plogut. No, pitjor encara, està plovent. Vale, doncs... Genial, estupendo. Anem a improvisar una mica. A veure, Mar, mira, vols veure un truc? Farem una cosa. Agafa el micròfon. Però a veure, càmera, t'estic dient, vaig a fer un truc i encens ja la llum. Doncs sí, avui tenim il·luminació, Mar, som professionals. Som professionalíssims. Jo crec que això no està quedant gens professional, però bueno. No, però és que també és la gràcia, no? Una mica. Exacte. Llavors, bueno, gent, ja fora la broma, això és un especial. Sí. Volíem doncs, donar un tomb pel nostre poble, on va començar tot. Ja reviurem moments doncs, molt bonics del programa. Total. Repassarem doncs, també convidats, altres sorpreses, però abans vull que ens parem, Mar, perquè hem de donar un missatge. És un missatge important i és un missatge que som conscients que arriba tard, però arriba. Les coses s'havien de tranquil·litzar una mica. Mai és tard. Exacte. Bueno, volem demanar disculpes per qui s'hagi pogut sentir ofès per el missatge que vam transmetre per un Reels, juntament amb l'alcalde de Cabrera fa 2 setmanes quan vam pujar. Sabem que les paraules no van ser les adients i per això demanem perdó i donar les gràcies a les crítiques constructives també, perquè aquestes són les que ens ajuden a rectificar i ens fan aprendre. No, és molt important també, o sigui, falta una mica de context, si es veu el programa sencer s'entén millor, error nostre per fer aquest reel, i bueno, també és això, al final la que ha pillat més és la Mar, perquè al final doncs les paraules, però això no val perquè la gent critiqui tant per les xarxes, o sigui, bàsicament estem batats de Cabrera per alguna gent. A veure, tampoc ho exagerarem molt, però sí que se'ns ha dit als comentaris... No, a tu no t'han dit. A mi no m'han dit res. Em van dir, aquesta noia que no la volem a Cabrera. De totes maneres, pugem per aquí dalt i continuem, si us sembla. Llavors, un cop tancat aquest tema, ja és passat, Mar, anem amb l'actual, que és... Doncs sí, un any de programa. Un any de programa. Un any de programa, és fortíssim, sincerament. Qui ho diria? En quin moment? En quin moment, la setmana vinent, fem el programa número 30. 30 episodis, 30 que són episodis. 30 setmanes. És una barbaritat. Quedant tu i jo, matant-nos, a vegades, per fer programes. Doncs sí. Jo liant-te per fer coses boges. Moltíssimes, ja ho esteu veient ara mateix. Exacte. Però sobretot, el més important, i el que li donem també més importància, és els nostres convidats. Sense vosaltres, aquest programa no seria res. Correcte. Vosaltres sou les nostres estrelles, nostres superestrelles, Sí. I avui també farem una mica de repàs doncs, de totes les persones que han anat venint i de tots els episodis, no? De les històries més gracioses, les anècdotes més surrealistes, perquè n'hi ha hagut. Home, hi ha hagut bastantes. Com donem molt de pes a cada convidat que ha vingut al programa, perquè al final sou vosaltres els que ens doneu el contingut i el que ens expliqueu les vostres coses, us hem anat demanant a tots els que heu pogut que ens enviéssiu vídeos fent-nos preguntes. Correcte. Preguntes, valoracions... Sí, una i vosaltres ens els heu anat fent arribar. Correcte. Llavors, ara, aprofitant que estem aquí... Clar, és molt bon moment. Li donaré al Guillem els cascos perquè no els ha configurat. Correcte. Perquè ho faci, de mentres, no? Sí, vés explicant una mica, Mar. A veure. Mira, o sigui, jo avui estava fent el guió i anava recordant coses. Tu recordes que el nostre primer episodi es deia Trampocalipsis? Com no recordar-ho, Mar? De fet, avui li he enviat aquesta tarda una fotografia al Guillem en la que la meva cara és aquesta. I la del Guillem és aquesta. Que, de fet, anem igual. Bé, jo al final no m'he posat el mateix top. No, perquè era molt primaverenc i he decidit que no. Però el Guillem ha vestit igual que el primer episodi, que això m'ha fet molta gràcia. Sí, bueno, la mateixa suadera, crec que la resta no. I tornant al que estava explicant, el que ens va passar al primer episodi és que com no teníem com molta consciència del temps, jo vaig començar a xerrar, ja sabeu que m'engorilo, i el pobre Guillem es va quedar amb 10 minuts. Sí. O no, o 5. Sí, va ser algo... Una cosa que havies d'explicar com en 20 minuts, crec que no, 20 no, perquè fèiem 30 al principi. No, era algo de 10 minuts o alguna així, sí. I al final no vam tenir temps, però bueno, que no va passar res. Clar, o sigui, al final hem evolucionat moltíssim, hem canviat format, hem canviat seccions, també temps. Recordem que abans fèiem episodis de 30 minuts. Ai, jope! Recordem que abans fèiem episodis de 30 minuts i ara fem d'1 hora. Vulguis o no, la cosa va creixent i estem supercontents realment de que ens envieu el vostre feedback, que sempre és molt positiu la majoria de vegades. Sí, no, totalment. Ens dieu que ens escolteu, que us agrada molt el format. I això és molt xulo i molt gratificant, jo crec. Sí, no, sobretot és això. Nosaltres pensàvem a l'inici que 1 hora se'ns faria llarguíssim,
perquè a mitja hora dèiem, ui, mitja hora sí que la fem, però una hora, i al final són molt passats. Sí, sí. Són passadíssims. Per què m'has posat una cançó? Ja, no sé. És que estava escoltant, dic, bueno, potser jo què sé. Tenia l'Spot posat. Es motiva més amb cançó, saps, de fons? Però sí, vam començar amb aquell primer episodi, que la veritat no hi ha punt de comparació amb com ara fem els episodis, No. perquè realment doncs, estem més sueltos, cada cop som més naturals. Sí. De fet, jo crec que ens obrim moltíssim. Massa de vegades. Sí. Ja en un futur no tan llunyà ja veureu per què ho estem dient, això. I, bueno, Mar, què et sembla si poso el primer àudio? Primer àudio i vídeo, no? Primer àudio... És en vídeo, també. Correcte, la gent de la ràdio ho escoltarà amb àudio, però la gent de YouTube doncs veurà... Què et sembla aquest primer? Vinga, va, donem-hi. A veure, anem-hi. En Jaume, En Jaume, Bon dia, què tal? Primer de tot, per molts anys i moltíssimes felicitats pel programa. Segon, sí, em vau convidar i vau anar per mi. Vau anar per mi perquè em vau fer el test del Vilassarenc i em vau preguntar sobre l'estació de Renfe de Vilassar de Mar i jo em sembla que em vau fotre la piula. És per això que cada dia vinc aquí a l'estació a que m'expliqui la història, perquè em sembla que em vau fotre la piula. Per molts anys. Moltes gràcies, Jaume. N'hi ha una altra? Sí, tenim una segona part. Ah. Vale, anem cap a l'esquerra? Sí. Vinga. som-hi. Va, a veure. Per cert, que em vau demanar que us fes una pregunta, doncs us faig una pregunta. On veieu quin despropòsit d'aquí 2 anys? Aviam, comencem per el primer anem pel vídeo. primer. A El veure. Jaume sempre ens fa la broma perquè es pica, entre cometes ho dic, Sí. perquè va ser un dels convidats als que ja li començam a fer el test del Vilassarenc. Correcte. Bueno, de fet els hem fet a tots. Sí. Però ell, clar, al ser una institució de Vilassar i tenir tants coneixements sobre el poble, vam dir, ens hem d'espavilar, li hem de posar les preguntes molt més difícils perquè no sigui Al final tan ell té fàcil per moltíssimes ell. fonts d'informació. Clar, i sap moltíssimes coses, i ens vam motivar moltíssim, a nivells de que li vam fer preguntes que eren pràcticament impossibles de saber-les, i, evidentment, el rànquing no va quedar per dalt de tot. Llavors, això és una cosa que ell ho porta molt malament, ho sentim, Jaume, no era la nostra intenció. No, per res. Però bé, tornant a la pregunta que ens ha fet, que Sí. és com veiem quin despropòsit d'aquí 2 anys, no? Sí, d'aquí 1 any o 2. Sí. Vale. Doncs, tu com ho veus, Mar? Uf, no en tinc ni idea. O sigui, contestaria el que m'agradaria, que és que fos com el mateix programa, però amb una mica diferent format, amb seccions noves, Sí. amb més recursos, molt important, També. que ens ho poguessin permetre i que pogués ser una cosa que no fos sense ànim de lucre. O sigui, ja no és el que ens interessa els recursos econòmics, sinó que el que ens interessaria més és com poder donar-li molta més potència. Clar. O sigui, al final és un projecte que fem perquè ens encanta, doncs, bueno, això, informar, el periodisme, els audiovisuals... i L'infoentreteniment, clar, més que el periodisme. Sí, és que és entretenir. O sigui, al final és amb un toc d'humor, amb el nostre estil, i fer alguna diferent. I donar contingut pels joves perquè el puguin gaudir a una ràdio local, també, per donar importància a les ràdios locals. Totalment. Jo crec que això és una mica el que ens diferencia, de que no hem agafat un mitjà local i, doncs, mira, estem aquí molt còmodes al nostre poble. Sí. I jo, sincerament, ens veig en 2 anys, doncs, millor, òbviament. O sigui, amb més recursos, però jo em veig a lo gran. Jo em veig, no sé, donant el pregó de Vilassar. M'encantaria. Iniciant les festes. La festa major, eh? Clar, Com t'agrada el que t'agrada, Guillem? Home, si és que... a tu no t'agradaria No, donar sí. com el... Sí, tio. Ja saps que a mi la festa major m'encanta. Doncs fer el pregó. Jo em veig donant el pregó d'aquí... Ja vam practicar, de fet, això dels pregons, en un episodi. Que bo va ser això. Ho recordes? Sí. Va haver-hi molta gent que, bueno, no, em paraven pel carrer, no anava a dir que em parava pel carrer, que quan me'ls trobàvem comentaven fas molt bé de Batguial, t'ho prometo. Va ser jo crec que és les seccions top que hem fet, Realment sí. Sí, perquè va ser alguna així d'atrevir-nos a fer alguna diferent, clar, posar veu. Ens estàvem mullant moltíssim. Sí. I això, la veritat, que va Per molar al moment molt. en el que estàvem, perquè sí que és veritat que era bastant inici, i a mi em va costar una mica. Sí. Vaig ser una mica obligada a fer-ho, no us mentiré. No. Jo no obligo a fer res. No, avui la mare es volia quedar dins l'estudi, però ha sortit al carrer perquè, mira, perquè li ha vingut de gust. I bueno, així parlant també de primers cops, de primeres vegades, primeres seccions, ostres, te'n recordes del primer convidat?
I tant, que me'n recordo. Qui? L'Eudald. Molt bé. Tenies. Sí, sí. Regidor d'habitatge. I a part, el moment perfecte, perquè justament va ser quan el canvi aquí de govern a Vilassar, Sí, amb la moció de censura. llavors va ser com algo de dir, ostres, una persona jove dins de la política, justament el seu partit ara estava en el govern, i vam dir, per què no? Sí. Ens agraden molt els polítics joves, eh? Sí, fora de totes les polèmiques, però sí, ens encanta sobretot, ja no perquè vinguin a donar un discurs polític, No, perquè això no. això, a mi, sincerament, doncs no vull que vinguin aquí a treure el seu discurs. I tampoc ho fan. I és fer-ho més distès, una xerrada entre joves, de veure què és el que fan, què diferències hi ha entre les nostres vides, Sí. i una miqueta això, al final. Sí. Sempre que portem un convidat, aquest és l'objectiu. Exacte. Sí, Sí. Conèixer la persona que hi ha darrere, no? Sí, totalment. Del personatge, diguéssim. I, Marc, sabries dir-me en total quants convidats han vingut? M'estàs posant a prova, tu saps? Jo no sé, però per això t'estava preguntant. Si aquest és el 29è episodi, jo crec que devem tenir uns 13 convidats. Sí? Sí. Jo crec que sí, jo crec que 14, la meitat també. Sí, no? Jo crec que sí, perquè al final també aquesta temporada estem tirant molt de convidats, Sí. perquè també, bueno... Ens agraden molt és que ens agrada els episodis molt. amb convidats. Sí. També tornaran altres episodis on estiguem sols, on haguem de fer qualsevol altra cosa. A mi m'encantaria fer un consultori algun dia. L'hem de fer. L'hem de fer. Hi ha moltes coses pendents que hem de fer i en som conscients. També recordar a la gent que venen coses molt xules, molt xules. Ojo. Vigila, no et xoquis. Vigila. Ui. Vigila. Perdoneu. És que, clar, estem gravant pel mig del carrer i ja hi ha aquestes coses. Bueno, això, que venen coses molt xules. No podem fer spoilers. No fem spoilers. Prometo que no faré spoilers. Vale. L'altre dia quasi em faig un de molt gros, Ui, sí, ja veus. Que per cert, jo sí que podríem explicar-ho, potser. Quan? Al final, però no, una mica per sobre. Va, una mica per sobre, Si us quedeu fins al final de l'episodi, Sí. explicarem una cosa, crec que bastant forta, Sí, no. i després ho veureu 100%, i jo crec que hagués sigut molt top, però bueno, al final les coses no s'han donat. Però, i què te'n recordes de... Mira, aquí t'ensenyo, que la gent no ho vegi. Sí, home. Home, justament anem a ensenyar a una persona, mostraré un missatge, un vídeo, d'una persona que ara mateix no està aquí a Vilassar, perquè ja no està aquí al nostre poble. Està en terres madrilenyes. S'ha anat a la capital. I nosaltres el trobem molt a faltar. Correcte, que és amiga nostra, també, molt amiga nostra. Carla Grinyó. Llavors, anem a escoltar, a veure què diu la Carla. Som-hi. Hola, com esteu? Vale, la meva pregunta per vosaltres és: si haguéssiu de pujar demà mateix a un escenari, vosaltres feu l'obra, tot, de què parlaríeu? Quina obra seria si ja existeix? I si no, què us inventaríeu? Quins personatges agafaríeu? I això, i després tinc una altra pregunta. Si quin despropòsit fos una obra de teatre, quin gènere seria? Una abraçada! Adéu, Dorita! T'has quedat amb les preguntes perquè has connectat una mica amb tot el que ha passat. Ha dit que si haguéssim de fer una obra, de què la faríem? I quin gènere seríem, oi? I quin gènere. Vinga, A veure, aviam. quin tipus d'obra? Jo crec que seria d'una parella divorciada. No, la temàtica? Per què? No sé. Per la cara, Sí, saps? jo crec que T'ha dit, si quin despropòsit fos una obra, quina seria? I tu dius una parella divorciada. Què m'estàs dient? Que vols deixar-ho? Bueno, no, però saps... No, però al final, jo què sé, dos amics que també discuteixen molt, que discuteixen A veure, molt, una doncs cosa, una tampoc parella diem aquí divorciada. que discutim... És que estem dient al tots els episodis que discutim. La gent es pensarà que ens tirem els plats per No, però sobre, que Guillem. s'ha de naturalitzar. O sigui, al final... Tampoc discutim tant, us ho No, prometem. no. O sigui, més que res és que tenim diferents maneres de veure la vida, però no discutim, ni ens tirem els plats per sobre, ni... No, a les mans no hem arribat mai. No, home, per favor, Guillem, és que de veritat, No, fora bromes. Doncs no sé, de què faries l'obra? L'obra la faria d'una emissora de ràdio, Vale. d'uns nois joves que entren a una emissora de ràdio i comencen un programa nou. Podríem fer de plats bruts. Vinga. Plats Sí. bruts m'agrada. Doncs sí. I quin gènere? Comèdia, 100%. Entre una comèdia-drama, saps? Vale. Però més comèdia, perquè som una comèdia, claríssimament. O Vale. no? Estàs d'acord, oi? Sí, som una comèdia, sí. Perfecte. I- Però som una comèdia bona, no és d'aquestes que dius, vaya quadros, no és saps? aquesta dolenta.
I mira, Mar, què et sembla si ara posem d'unes persones que recentment han vingut, Ah, que la gent ho tindrà molt present, i són els nois de Per Dos Duros. som-hi, va. El Martí i l'Adam. A veure què ens han de dir. A veure què ens diuen. Ei, bones, Mare Guillem. Som el Martí i l'Adam de Per Dos Duros. Us volem felicitar pel vostre any en el programa Quin despropòsit. La nostra pregunta que us volem fer és... Següent. Ah, vale. Sí. Ah, molt bé. Si una ràdio en castellà us oferís un sou de 1.500 euros a cadascú dels dos amb un contracte indefinit, canviaríeu el vostre programa a castellà? Ja em sé la resposta del Guillem i ja ho sabeu la meva, no? Ah, i per què saps la meva? Perquè sí. Home, ara mateix... O sigui, no ha dit res. O sigui, ha dit, si un programa el féssim en castellà i ens donessin 1.500 euros... A cadascun. A cadascun, No, eh? un programa no, que si ens haguessin de canviar el programa al castellà. Ah, el castellà. Sí. Ah, vale, pensava que rotllo que ens fitxava algú, en plan, una emissora, i ens Sí, deia... sí, i havíem de fer els programes en castellà. Ostres, doncs seria una molt dura decisió. Més que res perquè realment m'agrada el que estem fent i crec que estem generant un públic molt xulo. Llavors, Sí, que és veritat. jo tinc ara mateix una feina, llavors, bueno, tinc la sort de tenir una feina. I no deixaries la teva feina per... O sigui, si una Ostres. emissora et diu que canvies el castellà i que et contracten i et paguen 1.500 euros al mes, no deixes la feina. Jo és que crec que deixaríem de ser una mica nosaltres. Més que res. Entenc. La nostra essència. Llavors, no, vale, no. Jo, òbviament, no, ja ho sabeu. Òbviament, I sí. a part, és subrealista que vingués una emissora i em contractés per parlar en castellà, perquè jo poc castellà sé i poc castellà parlo. No per res, però perquè No. no em sento còmoda. No passa Quan he de res. parlar, el parlo, per no faltar el respecte, i si no m'entenen, òbviament, parlo castellà, però si ho puc evitar, ho evito. Molt bé. I anem directe amb la següent, que és una persona que la vam portar perquè justament havia arribat de fer moltíssimes voltes al món. Però Ostres, que fort. ara ja està aquí. Bueno, ara m'ha gravat aquest vídeo Sí? i estava en un AVE. Només us dic això. A veure, anem a escoltar-la. Feliç aniversari al millor programa de ràdio de Catalunya i jo simplement vull que m'expliqueu una anècdota graciosa que hagueu tingut en algun episodi. Anècdota graciosa. Bueno, primer de tot, gràcies, Carla. Sí, és la Carla Gil, correcte. Sí. I una anècdota graciosa, n'hem tingut moltes. Hem tingut moltes anècdotes gracioses. Sí. Se't passa alguna pel cap, de tantes que hem tingut, A veure, Guillem? vinga, anem a passar ràpid. A veure, jo me'n recordo del primer cop que vam sortir al carrer. Vam intentar anar per la, Sí, potser per la aquesta carretera. millor. Ui, ai, que se'ns mata per allà. Per dalt. Pobre Albert. Quasi ens mata el càmera. Doncs me'n recordo el primer cop que vam anar a sortir al carrer, que era preguntant sobre el 8M. És veritat. Oh, ja sé el que vas a dir. Sobre el 8M. Aquell senyor, No, aquell senyor i aquella senyora. Quina senyora? Mira, ho explico, ¿vale? En plan, és així una mica en to de broma, ¿vale? Però la mare es va seure per preguntar, no sé si era Sant Jordi, que li va preguntar que era per ella l'amor. Era Sant Jordi, Ah. era Sant Jordi. Això. Jo pensava que deies el del 8M, el senyor aquell que ens va començar a parlar, No, a no, fotre no. una història. Bueno, no. Doncs era Sant Jordi. I llavors la Mar s'asseu amb dues senyores M'encanta. i va preguntar, què tal l'amor? Què és l'amor per vosaltres? Què és el més boig que heu fet per amor? I llavors diu, ui, és que el meu marit és mort. No van dir No? això. Van dir, mira, el que van dir va ser, eren Com que dues no? senyores i van dir, és que a nosaltres l'amor ens ha abandonat. I jo, que estava com passant per una època de transició, els hi vaig dir, a mi també. Clar, I em diuen, no. no pel mateix. És que som viudes. Clar, llavors la I cara jo. que se'm queda a mi gravant així amb el mòbil, mira, m'estava rient tant, però bueno... Em va saber un greu. A part, no, va ser molt bo aquell episodi, el de Sant Jordi, m'agrada molt. Bueno, Va ser Sant Jordi xulo. passa és en res. Bueno, en res. Falta un mes i mig, però... Falta poc, Ja però ja farem podem alguna anar preparant coses. Ja De farem fet, ja alguna estem movent fitxes. Ja farem alguna cosa, correcte. I ja està, no tenim més missatges. No, bueno, perquè hi moltíssimes gràcies. Sí, moltíssimes gràcies. Hi havia gent que ens els volia fer arribar i tal, la Paula, que la tenim a un creuer una altra vegada, Sí. però deu estar dormint ara perquè per al canvi d'hora, la Marina, que També la suposem que Marina, també anava sí, molt sí. liada. Però bueno, ho agraïm igualment, que la intenció és el que compta. I ja tornaran algun dia un altre cop Quan al vulgueu, programa. nosaltres encantadíssims. Correcte. Llavors, Mar, I estem anant cap a un lloc estem anant a un lloc molt especial. molt especial per nosaltres, o sigui, Clar, aquesta sortida, per nosaltres. aquesta excursió,
té un sentit. Clar. Hi ha un sentit darrere. Correcte. I quan arribem al lloc us ho explicarem. Què hem de tirar, recte o a l'esquerra? A veure, ara podríem tirar... Esquerra, no és? És a l'esquerra, ja? Vale, sí. Doncs mira, ei, ara estem en una zona tranquil·leta a Vilassar, on ja no hi ha tant de moviment, també ja és de tarda. Espero que el tema de il·luminació aquest cop estigui bé. Jo confio en que està funcionant. Home, jo crec que sí, no? El càmera ens fa com bueno. Ens fa com bueno. Bueno, ja veurem. Mar, hem de tirar endavant sempre. Sí. Llavors... Jo ja et dic que a l'estudi sempre s'està més tranquil, però el Guillem no m'escolta, no em fa cas, noies. Bueno, és el que passa. Llavors, això és un patriarcat. Què et sembla si responem ara alguna de les preguntes que ens ha deixat la gent? Vinga, em sembla bé. Perquè a l'Instagram, que per cert, ens veu seguir a l'Insta, que estem a res dels 500 seguidors. Estem supercontents, Aquests últims 2 convidats que hem portat, tant l'Òscar com el Roger. Molt top. Hem tingut molt feedback, molta gent ha mirat els reels, s'ha comentat, s'ha donat estem like. Prime. Estem portant convidats Prime. Estem en el nostre millor Prime. moment. I venen moltes coses xules, ho torno a repetir, però és que és cert. De veritat us ho diem. Llavors, hem preguntat a la nostra gent, als nostres seguidors, doncs que en deixin preguntes de qualsevol tipus. Llavors, vaig a llegir, vale? Perquè... Aviam què ens han deixat, Perquè, clar, dir de qualsevol tipus, que vaig ser jo la que ho vaig dir, és... La Mar s'arrisca, però bueno... Jo m'arrisco, perquè qui no s'arrisca no pisca. Correcte. Llavors, què? Aviam, em fa patir, Sincerament, no he mirat les respostes, si us dic la veritat. Vaig a fer així una mica una selecció. Ho deixo en mans del Guillem, tot. A veure, anem amb la primera de totes, vale? No posarem l'usuari per si algun cas. És, qui ha sigut el convidat que més il·lusió us ha fet portar? Vale. Mar? Jo crec que aquí no estarem d'acord. No? Tu creus que no? Jo crec que no. A mi la convidada que em va fer més il·lusió portar va ser la Marina. Vale. Perquè m'agrada molt el contingut que crea. Crec que és una tia super echada pa'lante, molt animada, molt activa, i l'admiro molt. Llavors, en aquest sentit, la convidada que m'ha fet més il·lusió portar va ser la Marina, 100%. Jo et diria que, mira, és que és molt recent, però és que et diria que el convidat així que no m'esperava que algun cop portaria més que res per al meu àmbit és el Roger. No t'ho esperaves? Bueno, és una persona que deia algun dia potser vindria, però no tant d'hora. I la veritat que un episodi molt guai, es va obrir moltíssim, va respondre a coses... O sigui, a vegades som una miqueta cabrons amb els reels, vale? Això ho hem d'explicar. Doncs anem a pillar una miqueta, clickbait, i aquestes cosetes, però sense fer mal a ningú. No, mai, no és mai la nostra intenció fer-ho. Llavors, bueno... Següent pregunta. Següent pregunta. Doncs mira, anem amb... Hola. Passem, Gràcies. Clar. Per aquí. Anem cap a dins, a veure, sí. Mar, tu saps quina és la taula, no? Sí. Que hem agafat. Clar, quina és? hem vingut aviat. Aquella cantonada allà. Aquella cantonada? Hola, bona Perfecte. tarda. Clar, aquí ens estem entrant en un bar. Ara us ho expliquem tot, de veritat. Així com qui no vol. Llavors, vinga. Reservado. Agafa lloc, Mar. I, mentrestant, has de respondre a la pregunta de... Em deixes treure amb l'abric o...? Sí. Quins direu que han estat els millors moments del podcast? Ai, no, ara no puc. Quins diríeu que han estat els millors, en plural? Sí. Els millors moments del podcast. Sí, així. Millors moments del podcast. Aviam. Ara em ve al cap, també és perquè potser segurament és molt recent, però l'episodi de Cabrera jo crec que és un dels millors moments en el sentit que va ser una cosa molt arriscada, una decisió arriscada que vam prendre. Crec, i a més hem rebut molts bons comentaris, crec que a la gent li ha agradat molt, deixant de banda tot el que ha passat, que no ens quedem en això, evidentment. No, home, no. I crec que també ens ha servit per arribar a més gent. Totalment, que ens arribi a conèixer més gent. Sí, i per marcar un camí, saps? O sigui, per no tancar-nos en un estudi, sinó dir, doncs, bueno, podem fer més coses i hi ha la possibilitat. No, totalment. Jo crec que també és un episodi tope diferent, que de fet, doncs, és aquestes locures que se'n venen. Literalment em va venir un diumenge. Nosaltres graiem els dimarts. I a mi se'm va ocórrer la idea un diumenge. O sigui, podeu imaginar la cara de la Mar i el seu cap dient, què diu aquest boig? No, la cara de la Mar, la del Jaume, la del Xavi, la de tothom. Llavors, vam jugar al bàsquet i tot, i res, per mi és una episodi molt top. I el que menys, un pitjor moment, et diria, quin diries? El pitjor moment? Quin diries? O sigui... O no has tingut, potser no has tingut. Sí que n'he tingut. No vull dir el de ningú convidat. Vale.
Diré algun nostre, potser al primer episodi, quan vaig saber que m'havia passat a temps, o fa poc, un nostre també, en el que em vaig enrotllar que no veguis, comentant la catifa vermella. Ah, sí. Bueno, però això són coses que poden passar. I a mi em saben greu aquestes coses, però, òbviament, bueno, de vegades no som conscients del temps. No. A veure, Albert, quant de temps portem? 30? Molt bé, tenim molt de temps, Mar. Ja veus, estem perfectes. Anem puntuals. Sí. Mira, llavors anem a un altre, vale? Que aquí ens deixen, que és... Creieu que heu lligat molt més des de que vau començar el programa? Què? Clar. Mar, has lligat més? Jo crec que no. No? No, jo crec que... O sigui, sí que és veritat que algun noi m'ho ha comentat i també algun altre m'ha T'han tirat la canya, eh? Sí. Ui. Sí, arrel del programa. Sí, sí. Ja t'ho vaig comentar, això. Sí. Jo he de dir que no. Jo no. S'està fent l'humil. Que no, us ho dic en sèrio. No lligo més des de que tinc el podcast, no lligo mai. No lligues mai, per favor. Com que no lligues mai? És la realitat. La realitat. Ara estic out del mercat, estic fora del mercat. Jo també estic out. Però no, la veritat que jo vaig sentir, sobretot, que la gent ens escoltava, i això sí que és com un carinyo, el dia del Birrassà. El dia del Birrassà, jo aquell dia vaig sentir que sí. Mar, tu què vols demanar? Que així ho vaig demanant. Jo una Clara. Una Clara. Tu vols alguna cosa, càmera? Què vols? Una copa, no? Una copa? Vinga, jo també. Feu els dos copes? Sí. No, jo una Clara, que he de conduir després. No. Sí, jo he de conduir. Vale. Doncs jo una copa, tu una Clara. 2 copes i una Clara. Sí. Vale. Doncs Mar, mira, ve responent la següent, vale? Tu escull, Vale, a mi també explicaré, Aviam, deixa'm mirar. Sí. Perquè ara m'estaven recordant del meu reel preferit. Tu tens reel preferit? Jo tinc reel preferit. Jo sí. Clar, o sigui, no sé si us en recordeu que el que ens va passar és que quan vam anunciar que faríem segona temporada, ho vam fer mitjançant com una sorpresa en la que dèiem que plegàvem, no? I vam arxivar tots els reels que teníem a Instagram. Què passa? Que no sabíem, no érem conscients de que quan tu arxives un reel que té àudio, vale? Quan l'arxives, després com l'àudio és teu, que és original, perd l'àudio i quan desarxives el vídeo no se sent res, vale? Llavors, és veritat. Probablement no podreu chequear quin és el reel al que estic fent referència. Quin era? Però el meu preferit era el que el Guillem explicava que es va enamorar al tren. Zero dubtes. Ostres. O sigui, crec que a més va ser un dels primers reels que van tenir com bastant... Sí, no sé per què, realment. Home, perquè jo crec que la gent va sentir com molta empatia amb tu en aquest sentit. Jo crec que molta gent s'ha enamorat al tren. Sí, últimament no em passa, No, hauré de trobar un altre cop. M'he d'enamorar al tren. Ets enamorar-te de noies que llegeixen? O què? Quin és més el teu perfil de noia de tren? Noia que està amb el mòbil, que escolta música amb cascos grans, que llegeix... M'agrada música que estigui mirant així una mica al mar, a la R1, mirant al mar així amb uns AirPods, amb uns cascos, el que sigui. I sí, aquest és Això va molt a gustos, perquè jo, per exemple, normalment sempre em fixo amb els nois que estan llegint així com en una cantonada, fent-se'ls misteriosos, i després em trenquen el cor, us ho prometo. Mare meva. Aviam, tenim una altra pregunta que diu... Quins diríeu que han estat... Ai, no, aquesta l'hem contestat. Aquesta ja l'hem respost. Quina dic? Aquesta quina ha sigut? No, aquesta ja l'hem respost també, no? És aquestes dues o aquesta? Vale. Si poguéssiu convidar qualsevol persona al podcast, qui seria? Però ens hem de llançar a la piscina? Fes-ho, si vols. A veure... És que, clar, jo diria Vilassar, Sí. Sí, a veure... Clar, o sigui, al final només portem gent de Vilassar. Sent optimista, jo tiraré a lo alt, que és Batllal. Ja, a mi em faria moltíssima gràcia, evidentment, que vingués a Batllal, que, per cert, he vist que ha anat a un podcast de Ràdio Primavera, crec, en el que parlem d'horòscops, i ella és Piscis, com jo. És que tenim coses en comú. Mira, hem de parlar, ens hem de posar al dia. Clar. Mira per què ens porten. Gràcies. Moltes gràcies. Merci. Sí. I jo diria la Batllal. I, de fet, hauríem de fer una aposta. Sí, Ha de quedar gravat aquí de que si la Batllal ve, hem de fer alguna cosa. Merci. Què vols fer? Ho hem de dir aquí. No sé. Jo faria alguna cosa com alguna bogeria que fes ella, de com no rapar-se, vale? Perquè jo ja no estic en plan de rapar-me, però a lo millor tenyir-me. Em tenyiria d'arròs. No? Sí, jo sí. Si ve la Batllal... Jo també, jo em tenyeixo de rossa. No, això no val. No. La Mar, què podria fer? No, coses del cabell no ho penso fer. Tu t'atreviries? No. Gravant la data del dia que va venir? Si és el peu, sí. Si és el peu, m'ho tatuo. En plan... A veure, un mes i ja no passa res, no? Et poses QD i la data.
No pot ser alguna mica més com maco? Què et posaries? Algo així. No ho sé, s'ha de pensar. Vale. Un tatu al peu. Un tatu al peu? Vale, m'agrada. Vale. Vale. I jo d'arròs. Ok. Estic posant fatal, clar, però Un bueno. tatu molt petit, al peu. Vale. Així que no es vegui. Doncs, això queda gravat, Si ve llevat ja, Si ve llevat ja, amb tatu al peu, i jo em tenia d'arròs. perfecte. Serà com un ros així bastant pollo, diguéssim. Sí. Sí, eh? Sí, no sé si més metges, no sé. Així com l'Aitor. Tenim un amic que es va tenir molt d'arròs. No, És jo com crec un que... ros- No sé, és que potser seria més metges, en plan... Vale. Una mica arròs, Vale, però bueno, ok. veuríem. Em sembla perfecte. Però aquí llancem el repte, a veure si ho aconseguim. Mira, si ho aconseguim. És que justament ara que dius aquestes coses que dius mai, hi haurà un dia que de sobte No, jo crec que no. la tindrem aquí al costat. Tu ets optimista i jo la realista. Sempre ens passa. A mi m'agradaria moltíssim que vingués una Rita Pallès. M'agrada molt Ostres, la Rita seria i molt guai. em sembla un perfil molt interessant. Sí? I m'agradaria molt una Ona Batlle. Una Batlle. Oh, una Batlle És que seria Ona molt... Batlle seria top, perquè la Ona Batlle la podríem entrevistar al camp, Ona Batlle, Això de és- Vilassar de Mar. Però això no s'han de fer spoilers. Seria icònic. Sí. No, però... S'ha de dir que no està tan lluny. Mira el que et dic, Jo crec que una Batlle que es pot fer. Es pot fer, no? Sí, Jo també ho veig, és optimista, però es pot fer. Ho visualitzo. Sí, jo crec que sí. Hem de llançar contactes. Hem de llançar. Tenim contactes. Tenim per contactes, fer-ho. tenim contactes. Tenim contactes. Llavors, bueno, aquests han sigut una mica el recopilatori dels Sí. missatges que ens han deixat, Sí. que ha estat molt guai. I ara us volem explicar una cosa. Hem vingut aquí, a aquest lloc, Correcte. perquè això abans era un altre bar, L'han canviat. sí, ara és un Frankfurt, i nosaltres aquí, la gent ens mira, em fa gràcia. Clar, home, és que... És on vam decidir que faríem el podcast. Correcte, justament- O sigui, aquí va néixer tot. Jo sé aquí, on en estava aquesta assegut. taula. Justament a aquesta taula. Sí, estàvem aquí, Estàvem asseguts aquí, Sí, i de fet, exacte. jo me'n recordo que estava assegut aquí, en el banc. I jo en aquesta banda d'aquí. Sí. Jo estava al costat de l'Alejo, jo. Ostres, jo no en recordo tant, però me'n recordo que em demanar aquí unes milaneses. Sí, ens vam agafar unes milaneses Sí, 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 boníssimes, sí. estaven increïbles. Sí, i me'n recordo també que és això, o sigui, de la broma, d'això que dius un dia, ostres, per què no fem un podcast? Saps? O sigui, això que llences així a l'aire, i llavors, clar, i vam dir, va, sí, no sé què. I clar, Sí, exacte. jo pensava que això seria una cosa que es quedaria, doncs això, en el sopar, que no faríem res més. I per la cara? O sigui, no per la cara, però vam començar com a parlar-ho per WhatsApp i tot això, de dir, ostres, i si en pensem una idea de programa? Sí. La Mar va contactar amb el Jaume, Jo li va vaig dir la fer les idea... gestions amb la ràdio. Clar, i de sobte doncs, ens vam reunir un dia i vam començar a parlar. Sí. I els hi va encantar la idea que teníem, Sí, la No? veritat és que sí. de crear contingut molt enfocat a joves, que és sempre... Hem el que canviat ha estat. molt. Des de l'inici hem canviat una mica... Hem canviat. Jo I crec que- canviarem més. O sigui, al final Sí. això és un camí i és una evolució constant. Clar, jo crec que ara estem fent més el que ens ve de gust, Sí. d'agradar, de tot, no ens Sí. forcem a res. No. Sí, som molt Gens espontanis. ni mica. Realment, o sigui, és això el que diem. Ens agrada preparar els programes per nosaltres, de dir, ostres, jo si vull veure un programa, el vull veure així, d'aquesta manera. O sigui, jo em veig els meus programes. O sigui, no per... El Guillem ho fa. Jo he de dir-vos que no, També el Guillem és el que edita els reels i Clar. tot, llavors és també una mica per necessitat. Clar, que ho llavors, fas. jo sóc el que em fixo, per exemple, avui, si s'està veient obscur, doncs mira, aniré a la tenda on hem comprat això, que no A la diré... botiga. A la botiga, o que no direm noms, i diré, Bona tarda. I diré, escolta, m'heu timat, m'heu estafat. Esperem que no, Esperem que s'estigui veient bé. Però bueno, sí, aquí va ser el lloc on tot Aquí va és on començar. va néixer la màgia, no? Correcte. I un any després, aquí ens trobem, Marc. Aquí estem. O sigui, volíem tornar per fer una mica tot com més icònic, no? I Sí. també ensenyar-vos una mica de nosaltres, que no deixa de ser algo Sí. íntim, no? I personal. Algo diferent. Sí. I perquè poséssiu lloc, no? Doncs on va començar tot. Correcte. Perquè és aquí. Per la gent que no ens estigui veient, estem davant del Pere Ribot. Sí. Vale? O sigui, així perquè ens ubiqui una mica la gent de Sí. Vilassar, que també a la ràdio a vegades... Això ens costa sí que una mica, he de dir, Clar. de quan fem aquest tipus de programes que sortim de l'estudi, ens costa una mica tenir el mode de ràdio. Sí. De també doncs, anar senyalitzant-ho tot, per on estem caminant, per on què Però ho estem fent. intentem, Correcte. Tot és millorar. Tot és millorable i tot és millorar, sí. Correcte. Llavors, Mar, què et sembla? Vale, que segurament anirem pel minut 35, quasi 40. 34? No, 40. 40? Oh, molt bé. 40... Aprox. Vale, 42, sí, 3, 43, 44. No? Vale, ok. Ja està, ja no cal que fem més referència a això. Llavors,
dic la veritat, li he preguntat al xat. Vale. Li he preguntat al Que xat... natural, ell. Per fer un qui és més probable. Li he dit una mica qui som... Ens coneix, el xat? El xat ens posa cara. El xat ens posa cara. Tu si li dius qui és el quin despropòsit de Vilassar Ràdio, i et diu qui són. Et diu, són el Guillem i la Mar. En sèrio? Joves. Sí. M'estàs vacilant? Que no, és Quina veritat. por. Mira, en plan, perfecte, el quin despropòsit. Llavors, ho he fet amb 2 versions, una mica més picant. Com t'agrada el que t'agrada? Bueno, perquè al final també estem aquí per respondre. Aquí és on surten els clips, sempre. Aquesta és la millor part. Llavors, què et sembla? Si comencem per una primera pregunta, què és el qui és més probable, vale? O sigui, al final direm una pregunta i haurem de dir qui és més probable que ho faci i per què. Llegeixes tu una i jo l'altra. Correcte, així anem escollint, vale? A veure... Qui és... Vaig amb una que és... Vale, bueno. Qui és més probable que s'hagi liat amb algú que hem portat al programa? Bueno... Jo crec que jo. Bueno, jo. Ah, sí? Jo sí. Ah, sí? Ah, uau. Sí, no diré noms. No, ja veus. No diré noms, però... Ostres. Sí, no sé per què... No recordava la teva, eh? No sé per què he dit aquesta primera. Sí, va passar molt de temps. I, de fet... No diré més pistes perquè si no la gent ho sap. Ah, jo pensava que t'estaves obrint en canal, eh? No, però bueno. Continua. No, diré... Que a la gent li interessa. No diré. No, és que aquí si m'obro, però és que no sé si obrir-me, Mar. Direm que... A veure, no et passis, perquè llavors la gent ho entendrà perfectament. Vale. Si vols dir alguna cosa teu, digue-ho. Endavant. No, meu. És meu. Diré... Uf, no sé. No ho diré. Direm que... No diré res. Va ser de la primera temporada. Vale. Una convidada de la primera temporada. Una convidada de la primera temporada. Vale, ok. Et vas liar amb una convidada de la primera temporada, eh? Sí, no repeteixis, sí. No... Perfecte. Anem amb la següent, perquè sóc molt bo. O sigui, he fet una pregunta i al final he acabat responent jo. M'encanta. A veure, aviam. Anem. Trio la que més m'agradi, Sí, jo vaig a veure una mica perquè, mare meva. Que bo, si us plau, m'està encantant. A veure. Qui és més probable que expliqui un secret en directe sense pensar? Jo crec que jo. En sèrio? O sigui, un secret no, però diria un secret meu. No un secret d'una altra persona. Ja, però una cosa que no podem dir... Bueno, vale, si és d'una altra persona o alguna que no podem dir, no. Jo crec que no. Llavors jo crec que se t'escaparia. A mi se m'escapa, sí. Jo crec que... Però no, jo no sé, dir jo perquè se m'escapa. Però no sense voler, sinó crec que se t'escaparia com lo de l'altre dia. Clar, per això estava pensant jo en lo de l'altre dia, que al final no se'n va escapar res, i que si us quedeu fins al final d'aquest episodi us ho explicarem. Exacte. Però jo crec que jo. Sí. Bueno, sí, jo crec que sí. A veure, és això, jo crec que si fos algú meu seria decisió meva el dir-ho, no? Jo crec que tu potser t'obres més, però la que se m'escapen les coses a mi. Sí. Pot ser? Pot ser. Sí, m'ho compres, no? Sí. Aviam, va, una... A veure... Què tens per mi? Som-hi, bueno, pels dos. Qui és més probable que hagi enviat un missatge compromès borratxo? Compromès? Què vol dir compromès? D'aquests missatges que al matí següent dius per què ho he enviat? Ja pot ser amorós, ja pot ser rancor, ja pot ser tu mateix. Jo crec que jo. Tu? Dels dos? Jo crec que en aquest sentit tu tens més seny que jo. Jo dic que ho he fet. En plan de... Jo crec que ho ha fet tothom. Però no, mai insultar ningú. Mai, no. No, jo tampoc. Jo insultar crec que tampoc. No, però sí que... Però dir alguna cosa que fa mal... Però saps aquest punt de que et ve el punt baix? De la nit, que estàs ja com molt tocat, que estàs amb el cor trencat. Doncs això algun cop m'ha passat, però bueno, de tot es passa, De tot es passa. A mi m'ha passat fa poc, de fet. Sí? Ostres, la mare està disponible, per qui vulgui. He de dir que estic en un moment de la meva vida en el que no busco res i ja us ho... Ostres, no, jo també, estem igual. Us ho comparteixo. Estem en el mateix punt, la Mar i jo. Apa, sí, Sí. Mira, és que aquesta em fa moltíssima gràcia. A veure. Qui és més probable que s'enrotlli amb algú només per l'anècdota? Hòstia, ho he llegit, l'anava a dir. En sèrio, és boníssima aquesta, Jo crec que ets més tu, probable. Per l'anècdota? Sí, però perquè jo no sóc... no sé, no me'n va aquest rotllo, saps? A veure, és veritat, és que això és que ho estàs fent molt malament. No perquè tu ho facis, sinó de... Tio, jo no em lio per liar-me. Ai, jo sí. No, però... Jo què sé, jo crec que et fa més gràcia en plan per l'anècdota, en plan, és una persona així com famoseta i només per l'anècdota no ho faries? És que no.
Bueno, potser sí. És que ho veus. Sí, o sigui, depèn. Ara crec que no. És que m'estic fent gran. Tot és Saps el això que punt. creixes i dius... Tot és el punt de vida, en plan... Sí, exacte. Però jo dic que ella és més probable que jo. Sí. Més probable que tu sí que sóc. Jo soc molt vergonyós. Sí, és veritat. Jo sóc Jo més no diria, jo escandalosa en faria aquest així i diria... sentit. Hola. Ja, és que tu ets supervergonyós, no sé per què. Bueno, Et toca, no? sí, em toca. A Vinga. veure, anem amb algú... Som-hi. Anem a veure què ha dit. Jo cada cop que tu vas a llegir, faig un trago. Que rebento la taula. Uf. A veure... No sé, a veure... Què, aquestes preguntes? No ho ha fet bé el xat, eh? Sí, és que n'hi ha algunes... és que no et vols que et posin un compromís molt heavy. Vale. Qui creus? Has apagat el mòbil? Bueno, però perquè... Qui creus que és el favorit dels dos? Per l'audiència. És que ho ha posat al xat. En sèrio? Sí. Qui creus que... No, o... Jo crec... Després tinc una altra, tinc una variació. Jo crec, o sigui, no ho sé, la meva perspectiva és que no crec que tinguin un preferit. No, jo crec que tenen punts de tot. En plan, per exemple... o sigui, jo crec que depèn molt de l'episodi, també. Sí, totalment. Jo crec que, per exemple, tu ets com la persona més sèria, o sigui... Sí, en plan de... No, de que el programa tot vagi bé, com la més correcta. En sèrio? Sí, jo crec que sí. En sèrio? Jo pensava que no. Sí, i jo soc com el més boig. En plan, jo sóc molt correcte, però me'n va la bogeria. O sigui, faig seccions boges... Soc molt correcte, però em va la bogeria. No, però faig seccions boges, faig això d'anar caminant pel carrer, que pot sortir fatal. Home, però jo també he anat caminant pel carrer, eh? Sí, però et veig com que molt més controladora, en plan... Sí. D'estar tota estona pendent. Però perquè jo ja saps que m'hi jugo una mica més que tu. Bueno, sí, però tampoc tant. Això al final és per passar-s'ho bé. Sí, total. No importa què és el que fem fora. I després vaig a fer una variació, que això és... Qui creus que és més graciós dels dos? És que depèn, perquè jo crec que els dos són bastant graciosos, però Sí. tenim un sentit de l'humor diferent, Vale. saps? Sí. Jo crec que potser jo sóc més divertida i tu ets més graciós. Què es considera divertit i graciós? Quina diferència hi ha? O sigui, per mi Sí, una persona... què consideres tu la Clar, diferència? jo crec que sóc més divertida en el sentit de que, saps? En plan, tipus, divertida. Així a lo T'he loco. explicat bé? No em treguis No. un reel d'això, sisplau, no em treguis un tall d'això. no. I tu ets com més en plan de deixar comentaris, saps? Tipus de jo. En plan, comentaris de cunyado, saps? No de cunyado, però Sí. d'aquests que, tipus, cámbiame la copa, jefe, que tiene un agujero. Però jo crec que sóc ocorrent. Sóc, en plan, llenço la broma, en plan, en un bon moment. Sí, i a més saps quan llançar-la. Sí. I jo potser sóc més embogida. Potser jo sóc més embogida i tu ets més graciós. Sí, pot ser. Sí, jo crec que sí. Sí, Molt bé. no? M'ha agradat aquesta. Vinga, va, ara... A veure, anem a... Ves a una... Aquesta secció no, sisplau. No Mare volem meva. més. Vale, no m'ho puc Que anem, creure. minut 50? No. 45. M'agrada aquesta. 46. Qui és més probable que es casi abans dels dos? 32. 52. 40... Guillem, per favor. 4, 3, 4, 2, 4... Mare meva, tu ho entens? 46. 47. 2, 4... 47. Ah, wow. És amic teu, eh? Sí. Aquest és el problema, Torno a repetir la pregunta perquè li hem Sí, sacat aquí digue'm, perdó. Qui és més probable Sí. que es casi abans dels dos? Hòstia, doncs ho tenim xungo. En sèrio? Bueno, en primer lloc, et vols casar? Casar-me en el... Tot això, Et església... vols casar amb mi? No. Això ho diu ara, però és que després, quan estem amb l'Òscar, estem amb tot, és com, sí, és que no sé quina mania té el Guillem de dir que som parella, tal, que jo sempre li dic de fer la broma quan ens convida a algun lloc tal, de som parella i fer la broma, i ara ella ho llença aquí, i després em diu, és que sempre vols que som parella. No, jo crec que sí, jo crec És que... per jugar, per donar-li més... És un amor anunciada, el nostre casament. Ja. No, però que no ens casarem nosaltres, que vale. si tu et vols casar, en plan, que qui es casarà abans? T'he dit, qui es casarà abans i després t'he dit, Jo crec que et tu, vols casar? jo crec que tu. Jo crec que no em casaré, eh? No et casaràs? Sí, jo crec que el que faré ja serà pagar una hipoteca, saps? Poliamor. No, poliamor mai. O sigui, et cases amb el pis. Amb Hisenda, eh? Sí, em caso amb Hisenda. Joder. No, o sigui, jo crec que Ho potser... sento, eh? Jo també. Jo crec que potser jo seré la que tingui com una parella estable abans, Vale. però crec que tu seràs el que et casaràs abans. Pot ser, no sé, a veure, la meva vista futura a casar-me és no, més de 5 Ja, però anys, tu ets molt més romàntica en aquest sentit que jo.
Sí, però bueno, al final... I també ets més clàssic. Mai saps. Sí, però no sé, sincerament no sé què faré, o sigui, no tinc parella, no tinc res. Jo dic que tu et casaràs abans perquè jo no em casaré. Vale, doncs em caso jo faré una abans. festa. I live for the party. Jo també, serà el DJ. Faré una festa a Formentera, ja ho tinc tot pensat, Ho dic per al meu futur marit, si està escoltant, Faré una festa a Formentera, serà una casa davant del mar, ja tinc la casa també, i res, ens ho passarem molt bé, convidarem els nostres amics, la nostra família més propera, i ja està. I Mar, anem amb l'última, vale? Perquè després explicarem l'anècdota, que crec que donarà per temps. Qui és més probable que acabi a la illa de les tentacions? La tinc claríssima, tu. Jo? Sí, jo no aniria ni de broma. Però si jo tinc por a les dones? Com has de tenir por a les dones, per favor? Tu creus que s'ha de dir això? No, és broma. Jo crec que el Guillem seria el que aniria abans a un reality dels dos. Ja parlo a nivell de reality, És que no aniria ni de tentador ni res. O sigui, és que no podria. O sigui, és que com no sé lligar, seria el típic graciós de la festa. Vale, però aniries sent el graciós. No, o sigui, però perquè no em menjaria ni, res. No menjaria res allà. Però no cal, menjar, en plan, menges el menjar i ja està. Sí, bueno, però no. Comes, sales de fiesta i te vas, te largas. No estaríem cap. Soc el primer que eliminarien que ni ho diuen al programa, que de sobte, entre una escena i l'altra ja no està en una nit, aquí soc jo. El que no avisen, no? Que de sobte ja no te'l trobes. Sí, anava a dir una cosa que em cancel·laven. Què li passó? Anava a dir una cosa que em cancel·larien. No la diguis. No, millor no, que encara no volem que ens tanquin el programa, que volem durar més. I ja està. Ai, aquest gest que has fet, quina por, Quin? Aquest, que has aixecat una mica com la mà. No, ala, on vas, animal? On vas? Quin pati. Llavors, bueno, gent, ja estem acabant? Estem a prop d'acabar. Llavors, estem a prop. Us volem explicar una anècdota. Sí, i és que si heu continuat aquí amb nosaltres... Exacte. Això és el que vols explicar, oi? Això és exclusiu, sí. A veure, és el típic que estem dient. Anem a dir el mateix, no? I diem coses diferents. Sí, com aquell cop que jo vaig dir sense i tu, és el cisne, no sé què. Sí, el cisne negro. El cisne negro. Llavors, correcte, això és per la gent que segueix fins aquí, fins a l'últim moment. Això no ho penjarem a cap lloc. Això és només exclusiu d'aquí a YouTube. I es quedarà aquí. I de ràdio. Només qui ho vegui i qui ens segueixi i ens escolti a la ràdio ho sabrà. Llavors, vinga, explica. I és que l'altre dia vam ser convidats a un programa del nostre poble veí. Jo no anava a dir això. Què anaves a dir? L'anècdota del bar? Quina anècdota del bar? Home, una persona que ens vam trobar. Ah, en sèrio, Guillem? Però si t'he dit que diríem això, porto tot el programa dient-ho. Ostres, ho he dit. És que és surrealista. Vale, no, però sí, digueu això. I lo nostre ho diem... Em sembla molt fort, em sembla fortíssim. Sí, porto tot el programa dient que si es queden ho expliquem. I és que pensava que no era això. En sèrio, tio. Doncs vinga, Marianza, perdó. No, res, que veureu en breus que ens han convidat a un programa del nostre poble veí. De premiar. I que estarà molt xulo, que estigueu atents, que ho compartirem. Ens ho vam passar superbé amb els nois que ens van entrevistar. Va ser molt bo el programa. I ens va agradar moltíssim i vam aprendre molt d'ells. I de fet, vindran. I vindran. No sabem quan, però vindran, perquè volem que vinguin. Ells volen venir també, i vam tenir molt bona relació amb ells i molt bon feeling, i això ens va encantar. I res, que estigueu atents. Estigueu atents perquè ho penjarem, ho compartirem quan surti. Després no digueu que no avisem. I a més, us hem de dir una cosa, i és que en aquell episodi, van ser 2 episodis, ens vam obrir en canal. Sí, la veritat que molt bons entrevistant, i la veritat que nosaltres ens vam obrir, és que som això, som naturals. I ja ho escoltaran, llavors expliquem l'altra anècdota, perquè Albert, que ens falten 5 minutets, no? Més o menys. 53, portem. Molt bé, doncs mira, expliquem l'altra. I amb això tanquem. Vols començar tu, ja que la teva anècdota? Començo jo. I és que l'altre dimarts, justament vam gravar l'episodi amb el Roger, ¿vale? I nosaltres vam dir, ostres, anem a fer una reunió entre la Mar i jo, perquè això ho fem a vegades per parlar del programa. I vam anar al bar del Ben Parit, allà al costat de l'església de Vilassar. I justament estàvem així parlant amb unes altres amigues, i al costat nostre se'ns va seure una noia amb una altra... Eren 2 noies, se'ns van seure al costat. I de sobte una persona que estava a una altra taula va dir, ostres, que xula aquella jaqueta de les Olimpiades. Exacte. I de sobte, clar, ens adonem que la persona no era d'aquí. No. Era estrangera. Parlava anglès. I llavors va dir, sí, és que vinc de les Olimpiades. De les Olimpiades d'hivern d'Itàlia. I ella era canadenca. Sí. Que des d'aquí, Nif... We love you, but what happened? What happened, Nif? Where are you?
Llavors vam tenir una conversa a tope de xuula amb la nit. És que va ser increïble, o sigui, d'un moment a l'altre se'ns va girar tota la tarda. Sí, o sigui, anava a ser una tarda d'una presentació del Guillem per explicar-me certes coses i intercanviar comentaris, i va acabar sent una xerrada de tota la gent que hi havia a la terrassa. Correcte, amb ella. Amb ella, i al final de tot, de quasi ja a la tarda, comença a parlar un noi que estava sol en una taula. Hòstia, i comença a dir que és d'Austràlia, que ha vingut aquí... Estàvem nosaltres flipant, diem, entre la canadiense... No. L'australià... Era un xiste. Era fortíssim. Era un acudit fortíssim. I tot això per dir-vos que el Benparit és el nou bar de moda de Vilassar. Sí, no, ja va... I que si voleu brega i voleu coses, heu d'anar-hi. Allà és on es mouen les coses. Sí, es mou tot, I llavors nosaltres li vam dir, amb tota la confiança, després el dia següent li vaig dir, escolta, i si li hem de gravar un programa? Realment, perquè, o sigui, ens semblava com superinèdit, no?, que ella estigués aquí a Vilassar, perquè a més ella estava en un Airbnb a una casa per aquí a Vilassar, i és que ens semblava com una oportunitat única, no?, entrevistar a una olímpica. I al final, per temes de doblatge i tal, no vam poder fer-ho. No, i de gestió també, perquè al final ella estava de vacances i tot, que realment hagués pogut passar, però bueno, és una cosa que sempre tindrem el record de dir, ostres, t'imagines? Però bueno, gent, ja tindrem altres ocasions de programes d'aquest estil, ja veureu. I res. M'està passant que tinc el Jorge Javier aquí a la tele i, tio, no em concentro. Llavors, Mar, això ja està arribant al final. Està arribant al final. Sí, això està arribant al final i jo vull llançar una última pregunta, així per tancar. Vinga. I és... què tal? Què t'ha semblat aquest any? Com t'has trobat? Aquest any, aquesta temporada. Aquesta temporada. Sí. M'ha agradat moltíssim. De moment el que portem m'està agradant molt, m'està sorprenent gratament. Crec que cada dia i cada programa aprenem una cosa nova. Totalment. Cada vegada ens sentim més còmodes, ens veig més naturals, també. Total. Així que per mi és un balanç molt positiu. Espero que per tu també ho sigui. Sí. I sobretot, i el més important, és que ens ho passem molt bé fent-ho, que ho fem de tot cor i perquè volem, i que ho donem tot i dediquem tot el nostre esforç. Molt bonic. Sí. La veritat, sí, no. Jo penso totalment el mateix, que al final és el que ho fem amb el cor, de dir, ostres, realment nosaltres tenim la nostra vida, la nostra feina, som amics de tota vida, que això és el bo que tenim de tenir aquesta connexió com a amics, i al final és això, jo mai m'imaginaria que estaríem aquí celebrant un any del programa. És molt fort, 365 dies. Exacte. O sigui, el temps passa molt ràpid i la veritat jo crec que venen moltíssimes més sorpreses aquesta temporada. Moltíssimes. Perquè realment volem fer bogeries. Això és un non-stop, Va per llarg, no patiu. I parlant de non-stop, la gent la setmana que ve és que no parem un altre cop, un altre episodi, i segurament convidar a top un altre cop. O sigui, és que ja veureu. Estem molt contents, Sí, no, no us podem desvelar noms ni res, però estem contents, això sí que us ho podem dir. Convidar a top del nostre poble, segurament. Sí. Ja veureu, donarem alguna pisteta, així. Sí, ens agrada fer algun spoiler així tonto. I Osmar, fem el recordatori sempre que ens poden seguir a totes les nostres xarxes. Sempre, sí. Recordar, a l'Instagram estem a res dels 500, que volem donar moltíssimes gràcies, perquè 500 persones és moltíssim. Moltíssim. I també al nostre YouTube, que ens podeu seguir, que allà podeu veure sempre els nostres episodis si voleu veure a la televisió, a la tablet, al mòbil, i escoltar-nos a la ràdio els dimecres a les 9. Si és que ens poden escoltar tot arreu. Realment ho teniu molt fàcil. No hi ha excusa, no us ho podem posar. No hi ha cap excusa. No hi ha excusa. Llavors, bueno, Mar, ens despedim. Ens despedim. Que vagi tot molt bé. Feliç primer aniversari. Sí. I moltíssimes gràcies a tots els oients que ens escolteu, que ens envieu missatges i que ens seguiu sempre. Correcte. Sense vosaltres no seria el mateix. Llavors, res, ens veiem la setmana vinent i que tot vagi molt bé. Una abraçada. Vinga, adéu. Adéu.